Germans i germanes, sieu benvinguts a la nostra catedral de Mallorca i també, i en especial, els malalts, els majors i tots i totes que seguiu a través de IB3 Televisió la celebració de l'Eucaristia d'aquest diumenge, el Dia del Senyor. Ja som en el sisè diumenge de Pasqua i Jesús ressuscitat no deixa de convidar-nos a viure el seu goig i la seva pau. Amb esperit d'acció de gràcies, disposem-nos a escoltar la seva paraula i a alimentar-nos del seu cos i de la seva sang. Ara, per començar la celebració de l'Eucaristia, ens podem posar drets. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, que la gràcia i la pau de Crist ressuscitat sigui amb tots vosaltres. Benvinguts, germans i germanes, en aquesta celebració de l'Eucaristia. Una benvinguda i una salutació molt especial a totes aquelles persones que a través de les càmeres d'IB3 podeu seguir l'Eucaristia,
la podeu viure des de ca vostra, des de les residències o hospitals. Que també aquesta diada sigui per avui un dia de goig i de festa en el Senyor ressuscitat. Per disposar-nos en aquesta celebració, ara, en l'aspersió de l'aigua, renovarem el nostre compromís baptismal de ser fills i filles de Déu i d'actuar d'acord amb aquest compromís. Que Déu omnipotent mos purifiqui del pecat i per la celebració d'aquesta Eucaristia mos faci dignes de participar de la taula del seu regne. Oh.
prega. Déu Totpoderós, feis que sense minvar en el fervor celebrem aquest temps d'alegria en honor del Senyor ressuscitat, perquè el misteri que anem recordant es manifesti sempre en les nostres obres. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos vivi reina la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura del fet dels apòstols. En aquells dies, uns que havien baixat de Judea ensenyaven als germans d'Antioquia que si no es feien circumcidar d'acord amb la llei de Moisès, no podien salvar-se. Això portava una desavinença i una discussió tan forta de Pau i Bernabé amb ells que decidiren que Pau i Bernabé, amb algun més, pujassin a Jerusalem per tractar d'aquesta qüestió amb els apòstols i els preveres. Llavors, els apòstols i els preveres, amb tota la comunitat reunida, decidiren elegir uns delegats i enviar-los a Antioquia, junt amb Pau i Bernabé. Els elegits varen ser Judas, conegut també amb el nom de Barsabàs i Silas, homes que es distingien com a dirigents en la comunitat dels germans. Els donaren aquesta carta. Els apòstols i els preveres saluden com a germans els germans no jueus d'Antioquia, de Síria i de Cilícia. Hem sabut que alguns havien vengut d'entre nosaltres sense la nostra autorització. Mos havien pertorbat les seves opinions i havien inquietat els vostres esperits. Per això hem decidit unànimament escollir un representant nostres per enviar-vos-los junt amb els nostres estimats Bernabé i Pau, que han entregat les seves vides per la causa del nostre Senyor Jesucrist. Els que us enviam són Judas i Silas. Ells vos exposaran de paraula això mateix que us deim per escrit. I és que l'Esperit Sant i nosaltres hem cregut que no us havien d'imposar cap altra càrrega que aquestes indispensables. Que us estingueu de menjar carn sacrificada als ídols, de menjar sang i animals ofegats i de contraure un matrimoni incestuós. Fareu bé de guardar-vos de tot això. Adéu-siau. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Fes-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Fes-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Que Déu sapia dir de nosaltres si ens beneesqui, que ens faci veure la claror de la seva mirada. La terra coneixerà els vostres designis i tots els pobles veuran la salvació. Fais-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Que s'alegrin els pobles i cridin de goig, vos que regiu a la món amb justícia, regiu les nacions amb rectitud i guieu els pobles de la terra. Fais-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Lectura del llibre de l'Apocalipsi. L'àngel em transportà a l'esperit damunt una muntanya gran i alta,
i em va mostrar la ciutat santa de Jerusalem, que baixava del cel, de la presència de Déu, i la glòria de Déu l'enrevoltava. Resplendia com les pedres més precioses, com un jaspi de transparència cristal·lina. Tenia una muralla gran i alta, amb 12 portes. A les portes hi havia 12 àngels i 12 noms gravats, que són els de les 12 tribus d'Israel. 3 de les portes miraven a llevant, 3 al nord, 3 al sud i 3 a ponent. La muralla reposava damunt un fonament de 12 pedres, que duia els noms dels 12 apòstols de l'anyell. No hi vaig veure el santuari del temple, perquè el Senyor, Déu de l'univers, en l'anyell, és el seu santuari. La ciutat no necessita que la il·luminin el sol o la lluna, perquè la glòria de Déu l'hum de claror i l'anyell li fa llum. Paraula de Déu. Vos alabam, Senyor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Senyor, sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: qui m'estima farà cas de les meves paraules. El meu Pare l'estimarà i vendrem a fer estada en ell. Qui no m'estima no fa cas de les meves paraules. I les paraules que vosaltres sentiu no són meves, són del Pare que m'ha enviat. Tot això vos ho he dit mentre he estat amb vosaltres. Però el Defensor, l'Esperit Sant que el Pare enviarà en nom meu, vos ho ensenyarà tot i vos farà recordar tot allò que jo vos he dit. Vos deixo la pau, vos don la meva pau, jo vos la don de veritat, no com la dona el món. Asserenau els vostres cors, no vos torbeu ni tingueu por. Ja heu sentit això que vos deia: me'n vaig i torno a vosaltres. Si m'estimau, vos n'heu d'alegrar que me'n vagi el Pare, ja que el Pare és més gran que jo. Vos ho he dit ara per endavant, perquè després, quan veureu això que s'acompleix, vos refermeu en la vostra fe. Paraula del Senyor. Vos alabam, Senyor Jesús. Molt estimats germanes i germans, germans preveres, hem escoltat a la primera lectura del fet dels apòstols el que anomenam el primer concili o el concili de Jerusalem.
No vull repetir la lectura perquè és prou significativa i és paraula de Déu, però sí d'aquesta poder veure la presència de l'Esperit Sant i la consciència que tenen els participants de que l'Esperit Sant és i que l'Esperit Sant actua. Jesús el va prometre i és vera. L'Esperit Sant actua en aquells apòstols. Aquells mateixos apòstols que amb la resurrecció tenien por i estaven en les portes tancades. Record aquelles paraules del papa Sant Joan Pau II: obriu les portes a Crist. I és que moltes vegades a dins la nostra vida personal, inclús podríem dir en aquests moments, per la pandèmia, per la crisi econòmica, per les guerres, per la immigració, per tantes coses, anam amb por. Com a Església també podríem dir que a vegades anam amb por. I una Església que té por queda tancada damunt si mateixa. I presto tard, això és perill de mort. En segon lloc, la tasca d'aquests apòstols, d'aquests que se reuneixen per prendre una decisió que mos afectarà tota la història de l'Església, tenen un treball de discerniment allà on han de defensar que Crist està per damunt de tot i no la llei. Com a vegades també nosaltres mos aferram a la nostra pròpia llei o a la nostra pròpia tradició i som incapaços d'acceptar una crítica constructiva que sempre ve a favor meu. Perquè realment Crist ha de ser el primer en tot a dins la meva vida, a dins la vida de la meva comunitat. Perquè nosaltres som testimonis i tenim la necessitat i obligació d'evangelitzar. Només per això Crist ha de ser el primer. No podem viure d'una església només sacramental, perquè som una església missionera. Jesús a l'Evangeli també ha estat molt eloqüent. Mos demana que guardem la seva paraula. Guardar la seva paraula, per mi, hi ha d'haver un temps d'escolta, un temps de meditació i després viure aquesta paraula de Déu. I sobretot, sobretot i part damunt tot, confiar en l'Esperit Sant, ja que com mos ha dit Jesús a l'Evangeli, el Paràclit mos ensenyarà tot, tot lo que falti. I això és el que ha fet el Paràclit a lo llarg de tota la història de l'Església. I també ara, mai mos deixarà desemparats. Confiança, coratge, germans i germanes. Davant les divisions, nosaltres hem de veure diversitat. Davant la distància, nosaltres hem de cercar la comunió. Davant la defensa, hem de cercar la pau que Déu dona, només ell pot donar. Davant el menyspreu, hem de dir un sí a l'amor. Tant de bo nosaltres, germanes i germans, com a cristians, a dins les nostres comunitats, a dins els nostres ambients quotidians, a dins les nostres parròquies i moviments, a dins la nostra vida de carrer, mos poguessin dir, com digueren en aquells primers cristians, mirau com s'estimen.
I ara junts professem la nostra fe. Crec en un Déu. Jesús ressuscitat, el nostre pastor i el nostre guia, preguem-li, diguem-li, Jesús ressuscitat, escoltau-nos. Perquè l'Església, que continua fent camí en la sinodalitat, estigui atenta i sigui dòcil a l'alè de l'Esperit Sant que la condueix. Preguem al Senyor. Jesús ressuscitat, escoltau-nos. Perquè els qui es preparen per rebre el sagrament de la confirmació creixin cada dia més en la fe i en l'amor de l'Esperit. Preguem al Senyor. Jesús ressuscitat, escoltau-nos. Perquè tots els que treballen per la pau i per un món millor trobin la força en Crist ressuscitat que els encoratgi a treballar sense defallir. Preguem al Senyor. Jesús ressuscitat, escoltau-nos. Perquè tots nosaltres, alimentats per la paraula de Déu, siguem llevat de pau, de diàleg i de reconciliació en la nostra societat. Preguem al Senyor. Jesús ressuscitat, escoltau-nos. Escoltau, Jesús ressuscitat, les nostres pregàries i vessau damunt nosaltres el vostre Esperit Sant. Vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amén. Oh.
Pregueu, germans i germanes, perquè aquesta família nostra reunida en nom de Crist pugui oferir dignament el sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare Omnipotent. Senyor, que arribin fins a vos la nostra pregària i l'oblació d'aquest presents. Així, purificats per la vostra misericòrdia, serem més dignes de participar en els sacraments del vostre amor. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre deure i en la nostra salvació, que sempre, Senyor, vos alabem, però més que mai en aquest temps que Crist la nostra Pasqua ha estat immolat. En ell que ha vençut el pecat, tot l'univers es renova i l'home caigut troba la integritat de la vida. Per això, ple de la gran alegria de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra tot el món exulta, i també els àngels i els arcàngels i les multituds celestials canten l'himne de la vostra glòria, dient: sou realment sant, Déu i Pare nostre, i en raó vos canta alabances tot l'univers creat, perquè pel vostre fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant donau vida a totes les coses i les santificau. I no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti el vostre nom una oblació pura. Per això vos suplicam, o Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que han presentat per ser consagrades, perquè es convertesquin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, al vespre en què el varen trair, prengué el pa i donant-vos gràcies i beneint-vos el partir i el donar als seus deixebles, dient: «Preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos el passar als seus deixebles, dient: «Preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial».
proclamau el misteri de la fe. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra Església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els qui rebrem el cos i la sang del vostre fill, plen del seu Esperit Sant, siguem en Crist, un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna, a fi que obtingueu l'herència amb els vostres escollits. En primer lloc, la Verge Maria, Mare de Déu, i en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i en tots els sants que sempre ens ajuden en la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquesta víctima que ens fa novament amics vostres doni a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Sebastià i amb els altres bisbes, els preveres, els diaques i tot el poble que us heu redimit. Acolliu les súpliques d'aquesta família que heu admès a la vostra presència el diumenge, dia en què Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Per la vostra pietat, Pare Clementíssim, reuniu els vostres fills dispersos pel món, els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, emmeteu-los al vostre regne. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així doncs, agraï i en confiança gosam dir: Pare nostre, que estàs en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre reina, es faci la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans lliurau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, fei que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardau-nos de pecat i de qualsevol perturbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè són vostres per sempre el reina, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, vos deim la pau, vos don la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar, vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Donau-vos la pau. Yeah.
Mirau l'anyell de Déu, mirau el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Thank you.
Prega'm. Déu omnipotent i etern, que en la resurrecció de Crist mos heu fet renéixer la vida eterna, incrementau en nosaltres el fruit del sacrament pasqual i enfortiu el nostre esperit en l'aliment salvador. Per Crist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vosaltres. Que Déu, que per la seva resurrecció del seu fill únic, vos ha concedit el do de la redempció i vos ha fet fills seus, vos doni també el goig de la seva benedicció. Que ell, que en redimir-vos vos ha donat la llibertat, vos faci també participar en l'herència eterna. Que, havent portat una vida santa, vos pugueu unir en el cel a Crist, en qui heu ressuscitat per la fe del baptisme. Amen. I que vos beneixi Déu Totpoderós, ell que és Pare, Fill i Esperit Sant. Amen. Germans i germanes, que tingueu un bon diumenge, anau-vos-ne en pau. Thank you.